Sant Antoni, festa grossa i estimada, això és el que som i d'on venim, el que veiem, el que tocam, el que sentim, el que tastam, el que ensumam, tot això és Sant Antoni. Foc, foguerons. Son de ximbomba que aquest 2021 haurem de fer sonades de casa ben fort perquè el caparrot s'alegrin i els dimonis en sentin. Ens toca a nosaltres animar-los a ells perquè enguany no surten del Museu de Sant Antoni. Confinats. Això sí, a casa avui no faltarà l'espinagada. Sermans dins la verdura de la nostra majal poblera, trempant, espicis, oli, anguiles, atents a les nostres mares i padrines, arrels, fum i oloreta de llenya de forns poblers. Els homes donant una mà, farem coques per aquest dia i aquesta nit. Ho farem a la nostra manera enguany. Ja venim calents de la llego des de fa tant d'anys. Sabem qui és el clamater. Toni Solià Terrassa. Hem torrat i glosat el memorial d'en Tauler, el sus de Sant Antoni, el correfoc que ens ha encès la flama. I el dia de la rebel·la amunt s'art de Sant Antoni, enremellat de murta, gràcies als obrers. Tradició. Escapularis de l'associació Esgrif. Els coets de bon dematí, és la senyal. Sonen les campanes de l'església de Sant Antoni Abat, marquen les hores d'un dia assenyalat i anam cap a la llebre. I en gonissa, botifarrons, torrar a la majal sempre és més bo. Gloses. El dimoni ha arribat a son basc a estudiar. Per no voler respectar un bon zero li han posat. Les cornetes marquen la tornada en el poble. Els dimonis que corren pels carrers engalçant, picarols, graneres, les cantadores, ximbomba, Sant Antoni que no els deixa tentar i guanya a 31. Foguerons, completes, el clam de Visca Sant Antoni. Visca Sant Antoni! Alexandre Ballester. Per atorgar-vos la més alta sanció i aprovació per a celebrar un any més la rebel·la de Sant Antoni. Esgrif, tamborers i dimonis d'Albopàs, gegants, xeremiers, el músic de la banda, Linda Palma i jo i un pastor. Espalco, tots cantant a un poble, sa Pobla. Sant Antoni
perquè no tenim tassó, perquè no tenim tassó, ai, tassó. Espiro musical, la plaça major de Gom a Gom, sus a la nit bruixa, i així com diu l'ascensió històrica arrels teatre. Ni revoltes, ni guerres, ni temporades de fam, ni yard plays han aconseguit que els habitants de la pobla deixessin de celebrar la seva revetlla de Sant Antoni amb foguerons que cremen les velles pors de la nit. Ho recordes? Reunions periòdiques. Fou la parròquia de la Pobla, amatent i sensible. I encara que la flama poblera no té rival enlloc, viu en el nostre record i li hem de donar la força per poder cridar ben fort, visca la gent poblera, que no dona el braç a torcer i reviu aquesta festa nostra, enguany d'una altra manera. Però mantenim la flama viva, il·lusionats amb el proper Sant Antoni, que serà coent i ho disfrutarem de bona gana. Ai, cavallet, quan era jove i que anaves de pentinar. Jo vaig néixer a sa pobla, aquest poble tan diví. Si Déu ho vol i m'ho dona, i a sa pobla vull morir. I n'estic tan orgullosa d'aquell poble meu pagès i tenc el meu cor encès per sa vila de sa pobla.